Estudiar vies per establir ponts que connectin la formació professional, la universitat i els entorns assistencials de l'àmbit de la salut. Aquest és l'objectiu de la primera jornada tècnica sobre universitat i formació professional que s'ha desenvolupat a la Universitat de Barcelona. I és que els tres àmbits podrien estar molt més relacionats. Aquesta ha estat una de les conclusions de la jornada, en què s'han aportat propostes com ara l'aprofitament d'infraestructures i serveis i la mobilitat entre itineraris formatius. Es parla moltes vegades de les passarel·les, dels ponts de connexió entre els dos mons. Jo crec molt en els ponts d'anada i de tornada, ho parlàvem abans. No? Tothom es pot imaginar una passarel·la amb una sola direcció. No? Fer-ho d'aquesta manera és tallar la meitat de possibilitats que tenim com a societat. No? Jo crec que els ponts han de ser d'anada i de tornada. No? També s'ha proposat apostar per incrementar el pes dels estudis d'FP, ja que actualment només els cursa un 15% de la població. Tenim un 30% de persones que tenen estudis universitaris, la qual cosa ens situa bàsicament com la resta d'Europa, inclús per sobre de molts països avançats. Però, en canvi, tenim una franja, que és la franja justament que hauria d'ocupar la formació professional, que està absolutament esbiaixada del que està passant a la resta dels altres països més avançats d'Europa. A Barcelona, el curs passat es van matricular més de 30.000 alumnes a formació professional i Sanitat és justament una de les famílies amb més demanda.